No teniu pares, heu crescut en una tribu d'assassins, només sabeu matar. Ara mateix us trobeu en la pitjor presó de l'imperi. Així és com coneixem a la protagonista d'aquest llibre, Celaena Sardothien. Avui estem parlant de la gran assassina protagonista del llibre Throne of Glass a Clips de Lectura. És una gran novel·la recomanada, una de les novel·les més conegudes en el món infantil juvenil de BookTube i, òbviament, no podia esperar més a llegir-la. Per tant, per fi ha arribat el moment en el que puc expressar tot el que vaig sentir quan vaig llegir aquest llibre amb vosaltres. Com us acabo de descriure, la protagonista d'aquest llibre és la Celaena Sardothien, una noia que es va quedar orfa quan tenia 8 anys, que ha crescut en una tribu d'assassins, ja que Arobin Hamel, el líder d'aquesta tribu, la va adoptar quan era petita i l'ha entrenat com la millor assassina de tot Erilea, el país en el qual ens trobem. I ara mateix, la coneixem quan està a la presó de Enderfire, que és la pitjor presó, junt a Calacuta, de tot l'imperi d'Erilea. La millor assassina del món, a Darlan's Assassin, tal i com és el seu nom, així com la coneix la gent, ara mateix està a les últimes de les últimes. L'acaben de treure de la presó en la qual s'ha passat un any. I la majoria de persones no aguanten ni un mes, i ella s'hi ha passat tot un any. Un any de tristor, de solitud, de treball i de, bàsicament, reprimir-li els seus instints i reprimir-li la seva manera de ser. Una esclava. I ara l'acaben de treure. I per què l'acaben de treure? Doncs la treu el príncep Dorian, el príncep, el fill del rei d'Adarlan, un dels regnes d'Erilea. El Dorian li explica que la necessita perquè sigui la seva champion en un concurs que es diu The King's Champion. La persona que guanyi serà el champion del rei i voldrà dir que serà el seu assassí personal, és a dir, anirà a les batalles, farà totes les feines brutes que vol el rei, matarà tothom que el rei necessiti i tots els homes que hi havia a la cort del rei han d'anar a buscar el seu champion, la persona que ells presentaran perquè guanyi aquest premi. I el Dorian, el príncep de Darlan, el fill del rei, porta a la Celaena i, buf, no saben el que els hi arriba. Aquesta seria la premissa del llibre i així és com comencem, amb que la Celaena arriba al castell i s'ha de tornar a familiaritzar amb tot el que fa un any del qual ha estat privada, o sigui, tota la civilització, el bon ateniment, menjar, la higiene, la roba. Els personatges principals d'aquest llibre són, òbviament, la Celaena, després els dos interessos amorosos, el Dorian i el Chaol, el Dorian, el príncep del regne, i el Chaol, el guàrdia que entrenarà a la Celaena per tornar a ser l'assassina que va ser una vegada. Què sóc? Team Dorian? Team Chaol? Òbviament Team Dorian! Tot i que en el segon llibre les meves opinions han estat intenses cap als dos, però d'això ja en parlarem més endavant i en el clip de lectura del segon llibre. Els dos personatges trobo que estan molt ben caracteritzats, cadascun m'agrada pels seus motius. Vull dir, els dos afavoreixen a la Celaena en cada un dels seus aspectes. Té la seva banda més assassina, més potent, més de guàrdia, més freda, no? També, que aquest seria una miqueta el que representaria el Chaol, més noble, i per una banda també tenim la banda més divertida, la banda lectora, la banda de passar-s'ho bé, que seria el Dorian. Per tant, crec que els dos fan aspectes de la Celaena que ella sola té, per això és un personatge que m'agrada tantíssim. Crec que és un personatge molt poderós que no ens la presenten com o bé ets la Triss o la Katniss freda i no pots tenir cap mena d'emoció, o bé ets la Lara Jean o la Kath i has de ser una bleda o tal. No, ella representa les dues coses. Li agrada llegir, li agrada la roba, mata la gent, té un cor de gel, o sigui, pot fer les dues coses, igualment tenir les dues facetes que moltes noies tenim, i crec que això ho capta molt bé la protagonista i l'autora Sarah J. Maas. Aquest llibre ens explicarà, a part d'aquesta trama principal que seria el concurs, també ens n'anem cap a diferents subtrames com la política en la qual ens trobem d'aquest país, descobrirem una miqueta del seu passat, com ens trobem ara mateix. Les parts de política són les que més m'avorreixen perquè m'agrada més saber, òbviament, les parts amoroses, o les parts més divertides, o les parts de combats, perquè els combats són
O sigui, els combats estan super ben descrits. Té també aquesta faceta més de la política i també ens n'anem una miqueta a entendre la màgia d'aquest univers. O sigui, crec que està molt ben creat el món i que ens l'expliquen amb molt de detall, tot i que jo en aquests moments preferia passar-los per anar més a parar les escenes que a mi m'agradaven. Crec que aquest llibre et pot ajudar a passar una molt bona estona. Són 300 pàgines, no es fan per res llargues, vull dir que acaba super ràpidament. Sé que en castellà estan traduïts els 3 primers llibres i és una saga de 6 llibres i també hi ha un conjunt de 4 novel·les diferents, que novel·les vol dir, o sigui, curts, diguem, historietes petites basades també en aquest món i òbviament en la Selena, i així podem descobrir una miqueta més del seu passat, que és Assassin's Blade. El següent llibre de Throne of Glass és Crown of Midnight, que tinc aquí darrere i que ja m'he llegit i que podreu veure el clip de lectura i que... Oh my goodness! Una saga crec que molt completa que ens ajudarà a veure una gran perspectiva d'aquest món tan complex que s'està creant l'autora, i crec que quan ens ho hem llegit haurà sigut com allò, viure una mica una mitja vida, perquè passen moltíssimes coses en cada llibre. És com si fos un puzzle gegant i cada cop que llegeixes un llibre i afegeixes una peça i al final ho veurem tot amb molta claritat. És molt interessant veure d'aquest llibre les parts de combat, conèixer els altres personatges. També hi ha uns quants punts de vista diferents, ja que ens presenten un punt de vista de la Selena, el punt de vista del Cale i el punt de vista del Dorian, o sigui que podem veure què pensen cada un. Majoritàriament és la Selena, o sigui, no és això de que cada capítol sigui un, sinó que en un capítol hi poden haver 3 punts de vista diferents. Es van separant per una ratlleta i aleshores tu te n'adones, però clar, també és xulo perquè pots veure com cada noia sent respecte a la Selena. I he de fer un shout-out a la Fleetfoot, que és la gossa de la Selena, que m'encanta, m'encanta, l'adoro. En sèrio, m'agradaria molt tenir-la com a mascota. Pareu el vídeo. Teniu una llista de coses per fer. Primer, subscriu-vos a aquest canal. Segon, aneu a llegir Throne of Glass. Tercer, comenteu aquí sota si us heu llegit el llibre, quina ha estat la vostra part preferida, i si no us heu llegit el llibre, quin és l'aspecte que us fa venir més ganes de llegir-lo. I això és tot. Moltes gràcies per haver mirat aquest vídeo. Ens veiem en el següent clip. Adeu!